Dilluns comença un nou curs escolar que està marcat per la davallada de la natalitat i el tancament de grups de P3. Així, segons serveis territorials, l'oferta provisional de places de P3 és de 2.096. Són 359 nens i nenes menys que el curs anterior. Ensenyament ja va alertar durant la preinscripció que sis escoles públiques perdrien un grup. El Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès, Casals, Pere Viver i President Salvans. L'escola concertada també s'ha vist afectada per la caiguda de la matrícula i cultura pràctica també en perd un i només tindrà una línia de P3 aquest setembre. A secundària es viu la situació oposada. S'ofereixen 2.370 places de primer d'ESO, 90 més que el curs passat. S'obren tres grups, dos en instituts públics, investigador Blanchard i Can Roca, i i un al concertat Liceo Egara perquè pugen tres classes de sisè de primària. En total, 35.138 alumnes comencen un nou curs aquest setembre a Terrassa, des d'infantil de a batxillerat passant per cicles formatius. 21.076 en centres públics i la resta en concertats. D'altra banda, les escoles Bressol oferten 744 vacants, 589 a les 11 municipals i 150 5 a les 3 de la Generalitat. En total, els 14 centres disposen de 1256 places per a nens i nenes de 0 a 3 anys. Els alumnes de dos instituts i d'una escola de primària començaran les classes de manera provisional un setembre més. La Generalitat ha licitat les obres per a la construcció de dos centres de secundària Can Roca i les Aimerigues, un amb mòduls prefabricats i l'altre ubicat a l'antiga escola de primària Germans Amat. Els edificis nous i definitius no s'estrenaran prou fins al curs 2018-2019. Fins al 24 d'octubre, les empreses constructores interessades poden presentar les seves ofertes. Al desembre hi haurà una empresa adjudicatària i al gener s'iniciaran les obres que tenen un termini d'execució de 16 mesos. Can Roca tindrà quatre línies d'ESO i tres de batxillerat. El nou edifici té un pressupost de 5,6 milions d'euros. De moment, però, s'estan instal·lant més barracons per encabir el creixement natural del centre. L'Institut Les Aimerigues preveu tres línies d'ESO i dues de batxillerat i costarà 5,4 milions. Els dos centres porten entre 5 i 6 anys en aquesta situació provisional que ara sembla que definitivament s'acaba. L'escola Sala i Badrines, però, arrencarà el sisè curs amb barracons i de moment no hi ha la confirmació de la construcció de l'edifici definitiu. De fet, quan només resten uns dies perquè comencin les classes, estan instal·lant més mòduls prefabricats al segon solar que ha acollit el centre al Parc de Vallparadís. L'escola va començar en barracons al carrer Gasòmetre el 2011-2012, però a mig curs van haver de traslladar-se a l'escola Bisbat de Gara perquè es van detectar elements contaminants al subsol dels terrenys. Van estrenar la nova ubicació al curs 2012-2013. El nou curs escolar que comença aquest dilluns 12 de setembre es torna a presentar amb retallades com en els anys anteriors i amb deficiències per al seu inici. Les plantilles de professorat no estan complertes des del dia 1 i els substituts no estan a punt des d'aquesta data. Tot plegat fa que l'organització en els centres escolars no es pugui dur a terme com caldria. Aquesta és la queixa i la crítica dels sindicats, que anuncien mobilitzacions de protesta per manifestar el rebuig unitari a les mesures de la Generalitat en l'àmbit de l'educació. En el cas concret de Terrassa, també es lamenta l'increment de les ràtios i el tancament de sis línies a primària de l'escola pública. Per dilluns es vol visualitzar el color groc de protesta. Continuem també amb ràtios molt altes a secundària i amb tancaments que hi ha hagut a l'escola pública a primària. Aquí a Terrassa ja sabeu que s'han tancat sis línies a primària. Fem una, una crida a dels centres, tant primària com secundària, i a les AMPAs, els claustres, puguin visualitzar que l'inici de curs no és un curs ordinari, sinó és un curs de, inici de curs extraordinari per les retallades i per la falta de recursos. Llavors cridem a això, a visualitzar amb sabaretes grogues, amb pancartes als centres, etc etc. Els sindicats consideren insuficient la decisió del Departament d'incorporar el professorat substitut als centres dos dies abans que comenci el curs. L'any passat van començar el mateix dia de l'inici. Per això reclamen que la incorporació s'hagués fet l'1 de setembre, com ho fa la resta del professorat. També exigeixen que totes les substitucions, incloses les de curta durada, siguin cobertes des del primer dia. També han animat el professorat a participar a la concentració del 20 de setembre a la plaça de Sant Jaume a Barcelona. Terrassa comptarà aquest curs amb el seu màxim històric de beques de menjador escolar. En total, la xifra d'ajuts assignats pel Departament d'Ensenyament ascendeix a 2.621, una quantitat que supera amb escreix el nombre de beques concedides l'any passat, que a data de 30 de setembre era de 1.877. La demanda d'aquest tipus d'ajudes per part de les famílies també ha augmentat, passant de les 3.647 sol·licituds del curs passat a les 4.134 d'enguany. Del total de beques concedides, 2.580 cobreixen la meitat de la despesa de l'usuari. La resta, 41, es beneficiaran de la totalitat del cost del servei de menjador escolar. Un servei que aquest curs serà gestionat per l'empresa CERS, que després de guanyar la concessió substituirà a Ser Unión. Pel que fa a les 1.513 sol·licituds que no s'han concedit, 845 han estat denegades, 588 s'han rebutjat per irregularitats documentals i unes altres 80 estan pendents de processar per part del departament. A nivell comarcal, el curs escolar comença aquest proper dilluns i un total de 10.247 alumnes del Vallès Occidental comptaran amb l'ajut individual de menjador assignat. La xifra supera en més d'un miler el nombre de beques atorgades l'any passat, que va ser de 9.240. En aquest cas, entre les 16.914 sol·licituds, gairebé 7.000 famílies vallessanes no han pogut accedir als ajuts públics. D'altra banda, durant aquest curs 2016-2017, un total de 1.639 alumnes utilitzaran el transport escolar. Fins a 39 centres educatius de la comarca es beneficiaran d'aquest servei. Són 8 escoles, 19 instituts i 12 centres d'educació especial. aprendre els números a través d'una cançó o comprendre la geometria a partir de la dansa. Aquests són només dos exemples de l'aplicació de la música en l'ensenyament de les matemàtiques, un nou mètode educatiu que ajuda els alumnes de qualsevol edat a comprendre millor els conceptes teòrics d'aquesta assignatura. I think for it helps them to... Crec que ajuda més als nens a entendre les matemàtiques d'una forma més útil i atractiva els ajuda a entendre millor els patrons i a relacionar conceptes, perquè moltes coses en música i en matemàtiques són el mateix. Especificament en matemàtiques, que normalment eh, treballem conceptes que són molt abstractes, trobar-li la manera dinàmica i, i, i a través del joc, Uh, el que fa que és que els alumnes ho, ho acabin entenent més bé. La iniciativa s'emmarca dins del programa europeu European Music Portfolio, on participen vuit escoles catalanes. D'aquestes, la Terrasenca Cultura Pràctica és l'única del Vallès Occidental implicada en el projecte. Per això, aquest dijous, mestres de l'escola i docents d'altres països com Suïssa, Grècia o Anglaterra, han participat en una jornada de formació pràctica per aprendre a aplicar aquesta metodologia la veritat és que funciona molt bé. Això d'experimentar pròpiament les matemàtiques és una cosa que, clar, no, no s'ha vist mai i que els nens viuen les matemàtiques. Llavors, és quan realment arriben a entendre el concepte. Que això ens va passar una cosa molt curiosa l'any passat, provant una activitat de mínim comú múltiple. La vam fer de reforç només perquè... Bueno, per reforçar allò que ja havien treballat i ja havien fet l'examen i tot, els nens. Eh? Doncs imagineu-vos que acabant l'activitat i van aprovar l'examen, els nens ni va haver que al final de l'activitat van dir «Ah, ara ho entenc!». O sigui, ells ho havien après a fer, però no havien entès què volia dir un mínim comú múltiple. Per tant, d'aquesta manera, quan ho van viure, van dir «Ara sí que entenc què és!». La Mireia és una de les mestres terrassenques, juntament amb la Manoli Contreras, que han viatjat fins a Londres per aprendre aquest mètode molt obert i que pot generar tantes activitats com imaginació i creativitat aportin als docents. N'hi ha de tot tipus. Eh? Nosaltres, per exemple, hem creat una que és percussió corporal o instrumentació amb el que és multiplicació i divisió. N'hi havia una altra que també era percussió corporal amb mínims comuns múltiples i tot això n'hi havia un que era de dansa i geometria. Les dues mestres ja han estat convidades a diverses universitats, com l'Autònoma de Barcelona, a explicar aquesta metodologia. Ara estan obertes a poder implementar-la en totes les escoles que hi estiguin interessades. Durant el matí d'aquest dijous, la circulació de vehicles per la carretera de Montcada s'ha vist afectada al seu pas entre els carrers del Germà Joaquim i de Vallparadís, a l'alçada de la piscina. Les restriccions del trànsit s'han produït entre les 9 del matí i les 2 del migdia, degut a la creació d'un nou carril de gir ubicat a la part central de la calçada. Puntualment s'ha tallat un carril a la circulació i s'ha donat pas alternatiu. Aquest canvi permetrà que els vehicles que circulin en direcció al centre de la ciutat puguin girar a l'esquerra a través del nou carril i agafar així el carrer de Vallparadís, una maniobra que fins ara no era permesa degut a l'existència d'una línia contínua en tot aquest tram. A través d'actuacions com aquestes es persegueix millorar els accessos al barri del segle XX. Catalunya es prepara per viure una nova diada nacional carregada de simbolisme i de caràcter reivindicatiu. Un any més, Terrassa formarà part d'una manifestació massiva que aquest cop es produirà de manera simultània en cinc ciutats diferents, Barcelona, Tarragona, Lleida, Sal i Berga. Des de Terrassa per la Independència, la secció local de l'ANC explicaven aquest dijous que ja han cobert totes les places de vuit autocars per assistir a la mobilització de la capital catalana. Tot i que el ritme d'inscripcions ha estat diferent al d'altres edicions, s'espera un nivell de participació molt semblant al de l'any passat. En principi nosaltres a tots els tarassacs els inscrivim per anar a Barcelona i teníem un tram assignat que ja fa dies que està totalment ple perquè el, els trams van per comarques. Teníem el tram 38, que és on està tot el Vallès Occidental, i fa dies que està ple, i hem anat en el 39, i ara això ja gairebé està... està bueno, ja està anant a petar, clar, Barcelona s'omple. Doncs, doncs Des de l'organització fan una crida a tots els participants que encara no s'han inscrit perquè s'apuntin als trams de Tarragona o Lleida, que és on encara hi ha més places vacants. Les inscripcions es poden fer per internet o de manera presencial a la seu de l'ANC de Terrassa, ubicada al carrer del Nord 104. La manifestació d'aquest any tindrà també una original posada en escena. L'acte començarà amb el so de les campanes de la seu vella de Lleida i començar a llegir un manifest allà a Lleida i a, a bategar. Tots portarem un punt que mourem com, per representar com un batec, el batec del país. No? I aleshores això es anirà fent eh, un, un punt darrere l'altre, tots cinc punts, acabant en Barcelona i al final tots alhora. I això començarem a fer-ho a les 17.14 com cada any. El diumenge a dos quarts de dues del migdia, els autocars sortiran en direcció a Barcelona des de l'estació d'abusos de la plaça del Duré. Per la seva banda, Ferrocarrils ja ha anunciat un reforç del servei en motiu de la diada i oferirà una prestació especial amb el màxim de línies per agilitzar els trajectes dins l'àrea metropolitana. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha incorporat una nova peça a la col·lecció Pere Permanyer de motocicletes Montessa, la Montessa 250 Trial. El nou vehicle, cedit al museu per la família Permanyer, fundadora de la marca, ja està exposat a l'espai de l'exposició Viva Montessa, encapçalant la secció de motos de Trial. La Montessa 250 Trial es va presentar al Saló de l'Automòbil de l'any 1967 i va ser el primer model de Montessa pensat exclusivament per al trial, disciplina que amb el temps ha donat els millors resultats esportius a la marca catalana. Per la fabricació de la Montessa 250 Trial es van aprofitar alguns components procedents d'altres models i també se'n van dissenyar uns altres de nous, com el seient, el tub d'escapament o el dipòsit. A partir d'aquest model pioner es va desenvolupar posteriorment la primera i mítica Montessa Cota 247, que va guanyar el Premi Delta de Plata de Disseny Industrial i que va inaugurar una saga de motocicletes de trial que han tingut continuïtat fins al dia d'avui. De la Montesa 250 Trial només se'n van fabricar unes desenes d'exemplars, fet que converteix aquesta motocicleta en una peça molt preuada per als col·leccionistes i en un testimoni important de la història de la marca. El Terrassa Football Club afronta aquest diumenge un desplaçament de mal record. Visita un Granollers que la temporada passada va golejar els Sagardencs 5 a 0. La situació però és ben diferent ara. El Terrassa ha confeccionat un projecte per pujar de categoria i de moment els resultats acompanyen, sumant 7 dels 9 punts possibles en les 3 primeres jornades que han situat els de Toni Rodríguez en tercera posició. El Granollers, per la seva banda, només porta dos punts. A la darrera jornada va sumar la primera derrota en caure 3 a 0 contra la Montanyesa. Tot i aquest resultat, el tècnic del Terrassa preveu un partit molt complicat. El bueno, record de l'any passat, sobretot, se li ha de demostrar al jugador de cara que, que sàpiga que, no va, que va un camp que serà molt difícil, que que els petits detalls poden marcar molt, una mica similar possiblement al de la muntanyesa, on la segona jugada és la caiguda de la pilota serà molt important, per sobretot intentar enllençar el més ràpid possible amb els jugadors que estiguin a la part davantera. S'ha d'intentar tenir la pilota el més juny possible de, de la nostra porteria i sobretot això, ser molt contundents defensivament. Aquest partit tindrà molts al·licients. En primer lloc, perquè a les files del Granollers hi figuren sis exterracistes, entre ells Javi González, Eric i Burgos, que la temporada passada van defensar la Samarreta vermella. Al día hecha la tornada, pero la feta al portero José Ortega y Cap Verdez al rival. Sí que es verdad que Granollers no va a intentar jugar más la pelota que, que Montañesa, pero las dimensiones son un pelín más grandes, pero el partido va a ser un, unidas y venidas, eh, minuto 90, pues si el resultado es de un gol, pues se puede empatar o se puede ganar, será un partido bastante complicado. Per visitar el granollers, Toni Rodríguez haurà d'activar de del filial per completar la convocatòria. Té fins a cinc baixes amb els lesionats Roger, Marc Vilajosana, Franochoa, Joan Grassa i Xapi Arnau, aquest últim per motius laborals. Sobre la greu lesió de genoll de Vilajosana, que haurà de passar pel quiròfan i es perd pràcticament la temporada, el tècnic Agarenc no descarta recórrer al mercat de fitxatges. No podem descartar res quan tenim la, possibilitat fins al 31 de gener de, de poder incorporar jugadors. O sigui, ara el mercat continua obert per la tercera divisió i sempre s'ha de tenir pistes a possibles jugadors que ens puguin interessar. Haurem de seure i una mica valorar què, què és el que tenim, quines són les, les possibles prioritats que tenim, també de, de plantilla, de número, de jugadors, també mirar què hi ha al filial per poder veure si, si es pot tirar del filial o si de moment el deixem que siguin treballant. Miguel Moreno Villaécija serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 6 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Aquest cap de setmana arrenca oficialment el Campionat de Catalunya d'Uquiherba, tant en categoria masculina com en femenina. La competició, a diferència de les darreres edicions, s'allargarà fins a finals d'any tot i que per a molts equips de Divisió d'Honor, Divisió d'Honor B i Primera Femenina serveix per anar agafant el to físic durant la pretemporada. Tot i començar que cada setmana ja s'han disputat dos partits aquest dimecres a la nit a petició d'aquells equips que marxen d'estaix. En categoria masculina, el Polo ha derrotat 3 a 1 al subcampió de la competició, la Gara 35, mentre que en femenina el Club Deportiu Terrassa ha vençut 2 a 0 al filial del Club Egara. De Precisament, el primer equip masculí ratllat és el dominador d'aquest campionat les tres últimes temporades. El conjunt que dirigirà aquest any Siso Ventalló està enquadrat al grup A amb Atlètic, Júnior, Pedralbes i Futbol Club Barcelona. El B el formen Club Deportiu Terrassa, Vallès, Polo, Agra 35 i Línia 22. Els dos primers de cada grup accediran a les semifinals que tindran lloc el 17 de desembre. Un dia després, el Club Agra jugarà a la final. En categoria femenina, el Polo és l'actual campió després de derrotar la temporada passada el Júnior a la final. Tots dos equips, però, van per quadres diferents en aquesta fase de grups. A l'A hi figuren Club de Portiu Terrassa, Atlètic, Polo i el filial de la Gara. Al grup B hi el Júnior, la Gara, el Castell de Fels i el Barça. El torneig femení acabarà abans, el 27 de novembre, en una final que es disputarà a l'Eduardo Dualde. Dimecres es va presentar oficialment la Copa Catalunya de bàsquet 2016-2017, la competició de màxim nivell organitzada per la Federació Catalana i que va servir per donar el tret de sortida a la temporada. En total hi participen 28 equips masculins i 20 més de femenins. Terrassa no tindrà representació en el torneig masculí després del descens del Club Natació Terrassa, però sí en el femení la JET figura i figura un any més, tot i que aquest cop l'acompanyarà el Club Natació Terrassa, després de l'ascens aconseguit, recuperant així el derbi local en aquesta categoria. Durant la presentació es va fer palesa la importància d'aquesta competició tant pel bàsquet català com pel territori. En aquest sentit, es va fer oficial l'acord al que ha arribat la federació amb la xarxa audiovisual local. Fruit d'aquest conveni, la xarxa potenciarà la difusió de la Copa Catalunya, emetent a partir de l'octubre un partit setmanal a través dels seus canals i de les entitats adherides com Canal Terrassa. La presentació de la competició ha coincidit amb el lliurament de la segona edició dels Premis Fundació del Bàsquet Català de Periodisme Esportiu. Ràdio. Punt i final aquest dijous al Festival de Circ que durant tres dies ha reunit nombrosos ciutadans a la plaça de l'Assemblea de Catalunya, al barri de la Maurina. La vuitena edició del Festival de Circ de Terrassa ha tancat les activitats gratuïtes a l'aire lliure. La darrera proposta de dijous l'ha protagonitzat la companyia col·lectiu La Parsiana, amb l'espectacle Violeta i la música en directe de Benacio i Los Jóvenes de Antaño. Violeta proposa un concert cabaret de gent amb ganes de passar una bona estona. En ell participen set acròbates enamorats de la música en directe de Benacio i Los Jóvenes de Antaño i cinc músics bocabadats amb els acròbates provinents d'escoles de tot el món. L'espectacle es va preestrenar l'any 2013 al Circ a les places d'Olot i en el Circ Horts de Barcelona. Al igual que en els dies anteriors, les activitats han estat seguides per un nombrós públic que ha gaudit de l'espectacle. L'artista terrassenca Anna Taratiel ha inaugurat una exposició a l'Espai i la Galeria del Centre Cultural. Sota el títol L'abstracció del paisatge, Taratiel mostra els últims dos anys d'evolució en la seva relació amb la tècnica del collage, un mètode creatiu que ha fet molt seu. Perquè parteixo d'un material que manipulo, que jo mateix he creat, ja siguin com papers pintats o textures o acabats o un tipus de material que jo que jo creo i treballo per després poder descompondre, diguéssim. Llavors aquesta col·lecció seria com la part meva de col·laix més personal, més meva, el que he creat jo des d'un principi. La mostra exposa un conjunt de quadres on l'artista segueix mostrant el seu segell personal amb l'abstracció, la geometria, els colors i ara els volums. Formada a la Street Art a Barcelona, va traslladar-se a Amsterdam, on va seguir evolucionant com a artista. Fa anys va començar a interessar-se en el col·legi, que de mica en mica se n'ha apropiat la tècnica i l'ha evolucionada. Els propers projectes de l'artista passen per una exposició als Estats Units i un altre estretament relacionat amb Terrassa. Aquest mes estaré segurament a Girona pintant un mural en el parc tecnològic de la universitat. Llavors, a l'octubre o novembre, una fira a Miami, amb una galeria d'Holanda amb la que treballo i, i bueno, l'any que ve a la sala Montconill te, estic planejant fer, bueno, estem creant tot un projecte que serà curiós i amb moltes ganes. Els quadres de l'exposició a l'abstracció del paisatge es podran veure i comprar fins al proper 25 de setembre a l'espai La Galeria del Centre Cultural.